Hola, t'agrada el pitja empat? Em dic Andreu Gallard i avui jugaré al Mas Gorumbau. El meu objectiu és fer un bon resultat. Ho podré aconseguir? Comencem el recorregut amb un forat de 84 metres. A priori sembla fàcil. Jugaré amb bola Supersoft i utilitzaré un pal de 52 graus. M'ha marxat una miqueta a la dreta, però bueno. Forat 2. S'ha de travessar un obstacle d'aigua, 68 metres, i aquesta munió de branques que visualment ho fan complicat. Vale. No s'apreciarà des d'aquí, però l'hem deixat al costat. Doncs mira, al final sembla que hem quedat una mica curts. Cau una miqueta a l'esquerra. Tan mal llegit que fins i tot ha caigut a la dreta. Arribant al forat 3, són 111 metres en baixada. Normalment el vent m'acompanya. Avui també el tenim una miqueta a favor. Bona, no obris, no obris. Com podeu veure, algunes zones del camp estan una mica seques. I és que fa molt de temps que no plou. Crec que aquest camp fa goig quan plou. He quedat una miqueta curt a la dreta, l'he tallada. Bona línia. Ha faltat velocitat. Forat número 4, el meu forat preferit del camp. És que és maco, maco. Fa pujada, per tant no es pot veure ben bé on està la bandera. Hem quedat una mica curts ara, No ens podem queixar. Haurem d'anar en compte aquí. Quasi em deixo un compromís. Forat 5, 83 metres. Bueno, aquest espero no fallar-lo. Soc molt dolent. Soc molt dolent. Forat número 6, 87 metres. Bé, estem al forat número 7, 67 metres. Ara mateix tenim gent a davant, així que aquest forat segurament no el gravaré. Doncs al final ni tan mal. Està en baixada i haurem d'anar amb el punt de precisió. Ai, la por de passar-se. Roden molt bé aquests greens. Forat 9, 83 metres. Comença la zona perillosa del camp. Tenim els tiros de sortida avui bastant bé, el que tenim malament avui són els puts. Vamos, vamos. Tornem a part. Forat 10, 83 metres.
Ben llegit, però era una mica més amunt. Una llàstima. 84 metres. La bandera és pràcticament inaccessible. N'he passat pel lloc més xungo i l'he deixat al costat de bandera. Jo vaig assegurar. No vaig a bandera perquè és molt complicat. Després no saps per què tires. Tires i el tir va directe a puesto. No m'ho puc creure. El forat 12 de prop no té gaire misteri realment. A la dreta hi ha un penya-segat que no és fora límits, per tant es juga i penalitza moltíssim. D'acord? Més que suficient. No em puc creure que estigui jugant tan bé. Per cert, heu vist quin dia tan maco que fa? I aquí tenim una altra oportunitat de birdie. Ah, curt una altra vegada? Ah, no pot ser... Bueno. S'ha d'estar molt concentrat per fer-ho bé. Número 13, 73 metres. Oh! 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 Ostres! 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 No caigui cap allà! Tonto! Forat 14, 70 metres. Mira. Que maca. Forat 15. No és un forat complicat, el que passa que tots aquests arbres d'aquí a la dreta p***en moltíssim. Forat 16, 61 metres. Forat 17, 60 metres. No té cap complicació aquest forat curt, que el green baixa cap a la dreta, a botar-la una mica curta. Està al costat de bandera. És el tir que necessitava. Uau! No puc fer, haig de tirar fort. Ha entrat plorant. Anem a l'últim forat, forat 18. Té el handicap 1 i el green és molt c***on. Uau, feia molt temps que no em deixava tan bé la bola al forat 18. Putada, que aquí si et passes, acabes aquí baix. Vinga! Vinga! He jugat molt bé. Menys 3, uau! Aquest camp hi jugo molt sovint.
per mi fer un bon resultat és quedar-se entre el part del camp i més 3, més 4, més 5, però menys 3, la veritat és que no m'ho esperava, sort d'aquests birdis finals. També s'ha de dir que he jugat als forats més curts del camp, però que he fallat molts birdis. Les sortides de tir han set bones, però els pats han set molt precaris, però molt. No sé si em compraré un putter nou, no ho sé. Bé, doncs res, ens veiem al pròxim vídeo. Ja ho sabeu, si voleu seguir veient els meus vídeos, subscriviu-vos i doneu-li a la campaneta.